Ens hem aixecat a les 3 del matí, hem agafat un bus des de Manacor i hem vingut amb avió fins aquí. És, no sé, una experiència nova que no havia vist mai. Ens hem passat molt bé i el que ens queda encara per viure. Hola. Quan hem arribat aquí hi havia un mogollon de gent. Semblava com un festival o alguna cosa, tot ple de carpes, diferents sudaderes, diferents colors, diferents edats, i ha sigut molt guai, la veritat. El que més m'agrada de Vèrtex, per començar, és la innovació que s'hi està posant, el gran volum de masses que s'està movent i, de moment, la coordinació que està havent-hi. Vèrtex és gaudir i fer amistats, confiança, encara que va ploure una mica. L'organització és impressionant, la implicació de tantíssima gent, d'exmonitors, de bueno, gent propera als esplais i després totes les activitats, en el meu cas com a mínim, han sigut molt guai. Vèrtex no és només aquest punt de trobada, sinó ha de ser un punt de sortida i, per tant, com demanem als infants i monitors que han participat a la trobada, el que els hi toca ara és tornar a casa i explicar tot allò que hem viscut aquest cap de setmana. Però no només quedar-se en el que hem viscut aquest cap de setmana, sinó que el seu encàrrec es pugui anar explicant, no, a la seva família, al seu voltant, tot el que fan cada dissabte i els estius a l'esplai. En aquests moments veus que el que tu estàs fent, no només ho estàs fent tu, sinó que ho estàs fent molta gent, ho comparteixes i és com, o sigui, et sents molt reconfortat. O sigui, els dissabtes et reconforten molt, però això és un plus. És com que veus que hi ha molta gent que creu en el que tu estàs fent i que realment serveix d'alguna cosa i que els nens aprenen moltíssim. Jo crec que el que més necessari és, i no ho hem de deixar de repetir, és aquest reconeixement d'aquesta tasca social, perquè encara hi ha gent del nostre país que no coneix potser la realitat dels esplais, la realitat d'aquestes persones monitores, la realitat del moviment, i per tant ho hem de dir, perquè crec que és un orgull com a país poder tenir aquest moviment, que si no el tinguéssim ens agradaria tenir-lo i ens l'hauríem d'inventar. Doncs precisament perquè ja hi ha molta trajectòria, ens hem de sentir orgullosos, tothom ha de percebre que estem orgullosos. Amb una mica de perspectiva històrica, veient com està la societat avui en dia, que això del lleure sembla que no és lo prioritari i que encara som capaços de reunir a tantíssima gent i de tants llocs diferents, jo crec que per mi això és fantàstic. A més, els 60 anys del més sec són 60 anys. Els valors que intenten inculcar a la gent de col·laboració, de cooperació, de fer coses en comunitat, en una societat doncs, que potser manquem una mica d'aquests valors. Ens hem ajuntat de diferents llocs, de diferents maneres de fer, de diferents maneres inclús de viure l'esplai, però que ens uneix una cosa, senzillament que el compartir l'educació en el lleure amb infants i joves ho creiem tan important que el que volem fer és compartir-ho amb tot Catalunya. Pregunten per què canto, faig pels dubtes. Vivim en un món que ens vol, ho he dit abans, no? Que ens volen individualitzats, però quan aconseguim creuar-nos, no? I tocar-nos, multipliquem, no? Per tant, junts multipliquem.